Avui us porto les lectures del setembre. Comencem. El setembre ha donat prou de si. Han estat 4 lectures, 3 mitjanetes i una relectura que, com ja esperava, m'ha tornat a encantar. Vaig començar el setembre amb Mur Fantasma, de Saramós, editat per Angle Editorial. A veure, va ser una lectura que no em va acabar de convèncer, deixant a part que és un text molt inquietant i jo diria que fins i tot a estones a mi em va resultar desagradable. Us explico. Coneixem a la Sylvie, que és una noia adolescent que està passant uns dies amb els seus pares i altra gent en un campament on volen rememorar l'estil de vida que portaven els britans. El pare de la Sylvie és un home molt interessat en la història i en aquesta civilització i porta, arrossega la seva dona i la Sylvie en aquest campament on un professor d'història guiarà per un seguit d'activitats que porten a aquesta recreació de l'estil de vida brità. Això comporta menjar del que és caci, vestir amb parracs de l'època i amb sabates fetes amb trossos de pell, viure en una espècie de coves i conduirà aquest grup fins al desenllaç de fins i tot fer sacrificis, portar a terme sacrificis per acontentar els déus. És una història que està plena de violència. Des del principi tu saps, encara que no hagis sentit a parlar res de l'obra, tu ja perceps que acabarà passant alguna cosa que tindrà a veure amb la violència. I és una lectura que a mi se'm va fer desagradable, però ja us dic, no perquè trobi que està mal escrita, no perquè trobi que sigui una mala novel·la, sinó perquè el clima que es crea està tan ben creat que jo de seguida vaig tenir ganes d'acabar-la per deixar-la estar. L'argument m'interessava, la història m'interessava, els personatges estaven bé, però l'ambient era tan opressiu i tan poc amable que de seguida vaig veure que no seria una lectura agradable i no ho va ser. No és una novel·la que jo pensi que pugui ser per tothom. De fet, penso que no és una novel·la per mi. No és una qüestió d'estil el que no m'ha acabat d'encaixar. És una qüestió d'ambientació. És a dir, si ens parem a pensar que una novel·la t'ha de transmetre coses, Saramós aquí se'n surt millor que bé, perquè em va transmetre molta angoixa des del principi i durant tota la novel·la. I de fet, vaig estar temptada de deixar-la. Però hi va haver alguna cosa que a mi no em va acabar d'encaixar i això es va unir a aquesta sensació, com us deia, angoixant que vaig tenir llegint tota la novel·la. Trobo que és una novel·la molt bona per tota aquella gent a la que ens agrada o us agrada que les coses et remoguin. Aquesta novel·la et remou molt per dins i, com us deia, està impregnada de violència des del principi fins al final. Un cop vaig sortir de l'angoixa de la Saramós i el Mur Fantasma, vaig voler agafar alguna cosa més lleugera i vaig triar l'Anomalia d'Hervé Letellier. Estem parlant d'un avió carregat de passatgers que aterra a l'aeroport el juny del 2021 i que resulta que és el mateix avió amb els mateixos passatgers, la mateixa tripulació, que havia aterrat 3 mesos abans al mateix aeroport. Així doncs, estem entre una clonació de passatgers, de gent, de persones que van en aquest avió. I a partir d'aquí, doncs, es posa en marxa tota una maquinària diplomàtica, política i burocràtica per veure com es gestiona aquesta duplicitat de persones. La vaig trobar molt divertida. Vaig trobar que és una novel·la que té un ritme molt bo. Va al principi, fins que encara no coneixem a tots els personatges, doncs va saltant
una mica de personatge en personatge, però de seguida et fas a la idea de què és el que està passant, i que trobo que dona peu a moltes reflexions molt interessants, no? Al final, davant d'aquesta duplicitat, es prenen unes decisions respecte als passatgers del març i respecte als passatgers del juny, i aquestes decisions impliquen la vida de la gent. Aleshores, trobo que està molt ben conduït aquest fil de què fem amb aquesta gent repetida que de cop i volta doncs, ens ha aparegut del cel, mai millor dit, i com ho gestionen. I també et fa un passeig per en aquest avió, diguéssim, que hi ha gent que no només és del país on aterra l'avió, i com diferents governs prenen diferents decisions una mica seguint el tarannà polític dels governants que governen aquells països. Ja us dic, és una novel·la que a mi m'ha entretingut, trobo que no és pretensiosa ni molt menys, simplement aquesta excusa d'aquesta gestió de persones repetides, trobo que és el punt de partida doncs, per fer-te pensar en quin tipus de societat vivim i quins governants ens governen. Després li va tocar el torn a una decepció, aquestes coses passen. Ja us havia parlat de com m'havia agradat Volver a casa, de la Jackie Assi, i tenia moltes ganes de seguir-la llegint, i vaig agafar de la biblioteca Massa allà d'Emi Reino, publicada per Salamandra. Com sempre, les expectatives no són gaire bones acompanyants de la lectura. Jo venia del Volver a casa amb moltíssimes ganes de trobar-me alguna cosa que em sorprengués tantíssim com això, i vaig trobar una novel·la que trobo que no està al nivell de Volver a casa ni molt menys, però que a més es queda a mitges en moltes coses. A Más allá de Rupit de mi reino acompanyem la Gifty, que és una noia que treballa en un laboratori investigant les reaccions dels ratolins davant de l'addicció, i per veure si doncs, poden portar aquestes reaccions a l'àmbit dels humans i així poder solventar molts dels problemes d'addicció que presenten els humans a certes substàncies. Amb aquesta excusa, després coneixem que el germà de la Gifty va morir com a conseqüència d'una sobredosi perquè era addicte a la cocaïna, i que diguéssim que aquest és el camí una mica que la Gifty ha triat per intentar superar la mort del seu germà. Trobo que és una novel·la que es queda bastant a mitges amb la Gifty en si. És un personatge que per mi és molt pla perquè circula per la novel·la independentment dels fets que li passen. És a dir, estàs parlant d'una persona que va tenir doncs, una infància difícil, la mort del seu germà, entre d'altres coses, i diguéssim que sempre es queda en la línia del jo vaig patir molt, vaig tenir una infància molt difícil, però no ho veus. És a dir, t'ho diu ella, però tu realment amb les reaccions que té el personatge no genera l'empatia que hauria de generar un personatge tan desgraciat o prou desgraciat com pot ser la Gifty. No crec que el que no m'hagi agradat Más allá de mi reino sigui només un tema de expectatives respecte a Volver a casa. Jo penso que per si sola ja és prou decebedora, no? Perquè no aprofundeix ni en el personatge principal, que és la Gifty, ni en les seves emocions, ni en la seva història, ni en les seves circumstàncies. Trobo que no acaba de quallar de cap manera res del que ens explica amb el que veiem. I suposo que és per això que no... Primer, que no empatitzes amb la Gifty de cap manera, i segon, que la novel·la no acaba de ser rodona del tot. No sóc un ocellet, ni m'empresona cap xarxa. Sóc una persona lliure amb voluntat pròpia que exerceixo per allunyar-me de vostè. I finalment em vaig decidir a rellegir
la meva novel·la preferida fins al moment. Vaig decidir rellegir-la per veure si realment m'agradava tant com jo recordava, i he de dir que no m'agrada tant, m'agrada més, m'agrada molt. És Jenner, de la Charlotte Bronte, i jo la vaig llegir en aquesta edició de La Butxaca, que trobo que són molt gustoses i molt còmodes. M'ha encantat, m'ha agradat moltíssim, l'he gaudida encara més que la primera vegada. És la primera vegada que la llegeixo en català, la primera vegada que la vaig llegir en castellà i en digital, i ara l'he llegit en paper i l'he gaudit moltíssim i l'he apuntat moltíssim. Tot això són cites, passatges, l'he gaudit moltíssim. Bé, la història de Jenner, jo crec que aquestes alçades, qui més qui menys, ja han sentit a parlar. Parlem de la Jane, que és una nena que es queda orfa, que és acollida per un tiet. Aquest tiet, que se l'estima molt i que la vol criar, doncs en un moment donat, quan ella encara és molt petita, mor i la deixa al càrrec de la seva dona, arrencant-li gairebé la promesa de que mirarà per ella i que la cuidarà com si fos filla seva. A partir d'aquí comencen a anar maldades per la Jane. Aquesta tieta seva, doncs, diguem-ne que no acaba de complir la seva promesa del tot. La Jane acaba en un internat amb unes condicions insalubres, i a partir d'aquí, doncs, la novel·la retrata aquesta aventura personal de creixement que suposa per la Jane fer-se adulta, passar de ser una nena a l'internat a ser mestra en aquest internat, i després anar a treballar com a institutriu a Thornfield, que és una casa on necessiten una institutriu per a una nena. Així la Jane passarà de ser una nena molt desgraciada a ser una adulta independent que pren les seves pròpies decisions i que sempre segueix els seus valors. Aquesta novel·la té moltíssimes coses bones, tal com jo ho veig. El personatge de la Jane és magnífic, però és que hi ha un munt de personatges aquí que són grandiosos. Ja no dic el senyor Rochester com a protagonista, que és coprotagonista de la novel·la. És que el Saint John, les germanes del Saint John, la mateixa tieta de la Jane, tots aquests personatges estan tan ben elaborats, tenen un fons tan profund on hi ha tants valors, tantes intencions, tants sentiments que es veuen reflectits en les seves accions. Ja us dic, m'ha agradat molt més que la primera vegada, l'he gaudit encara més que la primera vegada. No sóc de rellegir mai, i crec que aquesta no serà l'última vegada que em llegeixi Jenner, perquè és que és tot, és que és atmosfèrica a nivell de paisatges, a nivell d'interiors fins i tot. La casa Thornfield està tan ben explicada que gairebé pots tocar els velluts de les cortines i els paisatges, tot. És que la trobo magnífica i crec que és un clàssic que és assequible, a més, per llegir. No és farragós i que és una història que arriba molt i que trobo que està fantàsticament ben explicada. Us diré que és el millor que he llegit aquest mes i us diré que és el millor que llegiré aquest any. O sigui, sense cap mena de dubte, és una gran, gran, gran novel·la. Això és tot el que m'ha donat de si el mes de setembre. He començat l'octubre bastant bé i tinc moltes ganes de parlar-vos d'alguna coseta que ja he llegit i d'alguna coseta que tinc en ment llegir, tan bon punt acabi el que m'estic llegint ara. Espero que el vostre setembre també hagi anat molt bé. M'agradarà molt saber què heu estat llegint, què teniu pensat llegir aquesta tardor. Si sou lectors estacionals, com jo, que jo acostumo a triar llibres que van una mica amb l'època de l'any en la que llegeixo, i ens veiem la setmana que ve. Adéu!